Hola, hola, futurs essencials. Avui estic aquí per recordar-vos una cosa que, a veure, siguem sincers, us interessa i molt. És els premis que podeu tenir pel fet de participar i guanyar el Tu ets essencial. Hem de recordar que tots els guanyadors de cada curs i cada una de les 4 categories s'emportarà un xec de 50 euros per gastar als comerços del Vendrell amb el logotip SID, és a dir, gairebé tots els del centre. I, a part d'això, hem de recordar que tenim 4 bicicletes, que són pel millor de cada categoria de qualsevol dels cursos. És a dir, hi haurà una bicicleta per poesia visual, una altra per còmic, una altra per escriptura i una quarta pel vídeo. A part d'això, l'experiència, el fet de poder exposar al portal del Pardo. I no ens oblidem d'una cosa ben important, i és que tots els participants rebreu un obsequi pel fet de participar, de formar part de la família que és aquest concurs Tu ets essencial i de fer que el Sant Jordi es visqui una miqueta més en el nostre poble. I això és tot per avui.